El Parc Natural de l'Albufera és un dels espais més castigats per les emissions de carbó de la central d'Esmorterà, a Alcúdia. A més, la davallada en la construcció ha reduït la recollida de la cendra generada per fer-ne ciment. El GOP va demanar ahir el seu tancament, un debat obert on la Conselleria d'Indústria està disposat a participar-hi. Per reduir l'activitat de la central de carbó d'Esmorterà d'Alcúdia, és necessari incentivar la implantació d'energies renovables. Però aquesta opció porta el seu temps, tenint en compte que Esmorterà genera el 50% del consum d'energia de Mallorca i Menorca, mentre que les energies renovables només en produeixen un 1%. Estem lluitant perquè les energies fotovoltaica i també eòlica vencin aquestes barreres que tenen per la seva implantació. Estem treballant en un projecte de llei d'eficiència energètica i energies renovables per clarificar una mica el marc legal que permeti implantar massivament totes aquestes tecnologies. Ahir el GOP demanava el tancament progressiu de la central. Indústria està disposada a debatre-ho, però detallen que se'ls ha de deixar marge de maniobra i demanen una moderació de consum als ciutadans. Volem que aquestes energies siguin significatives i facin ombra a les energies convencionals, han d'assumir com a part del paisatge que hi hagi parcs eòlics i parcs fotovoltaics. Ho han d'assumir com un element integrant del paisatge. Això és el que a vegades hi ha un debat. Unes propostes que cada cop hauran de ser més nombroses si es vol conservar el món tal com ara el coneixem.